Antònia ens ha fet un comentari sobre l'Eva Serra, la farem aixecar, no? L'Eva Serra Vila és diplomada en Magisteri d'Educació Primària i llicenciada en Psicopedagogia per la Universitat de Girona. És ballarina, entrenadora i jutge de ball esportiu. Exerceix de mestra d'Educació Primària a l'Escola Pública i de professora de ball esportiu a l'Escola de Ball Aprenem de Figueres. Fins al moment ha publicat l'únic llibre sobre la història del ball de competició a Catalunya i 9 contes infantils. I quedaré molt malament jo tampoc perquè no sé com es diu aquest llibre. Ara ens ho explicaràs. El llibre que sobre has escrit. El del ball. Doncs ara us ho explicaràs. Gràcies, moltes gràcies. Doncs el primer llibre que vaig escriure i d'aquest n'han vingut molts d'altres, però la resta han estat infantils de moment, és Els balls de saló al nostre país i del qual n'estic molt orgullosa perquè va publicar Editorial Base i ara ha tornat a publicar un conte meu infantil que té a veure amb la nostra història i les nostres tradicions. I penso que d'això va aquest llibre que ens heu donat l'oportunitat de fer i de col·laborar entre tots, perquè com a mestra sento que tinc l'oportunitat de transmetre als nostres alumnes l'estima per la nostra ciutat i pel nostre país i quina millor manera que poder-los presentar aquells avantpassats que hi van haver abans que nosaltres i que van treballar per la nostra llengua, les nostres tradicions i les nostres danses. I em fa molta il·lusió explicar-vos que aquest any he començat a treballar a l'Escola Josep Pallach de Figueres i que ja he estrenat el meu conte en format paper, encara m'esborrany, i que em farà molta il·lusió presentar-los l'edició ja en llibre del meu conte i de moltes altres històries que tinc ja moltes ganes de llegir. Doncs bé, us llegeixo un fragment d'aquest conte que ja amb ells els hi he fet arribar i els hi he explicat. Casualment van a parar a la plaça Josep Tarradellas, on poden observar un monument dedicat al músic, del qual tant han estat parlant durant tots aquests dies. Pep Ventura és un figuerenc il·lustre, molt estimat i admirat, així que no és d'estranyar que li dediquin carrers, places o monuments arreu on va viure, en aquest cas a Figueres. Ell va ser qui va crear la sardana moderna i va introduir la tenora a la cobla. Pep Ventura, per damunt de tot, era músic. Tocava tot tipus de peces musicals. Habitualment tocava la flauta, el flabiol, el clarinet i la tenora. A la part de davant del monument es pot veure un bust sobre un pedestal amb la seva imatge i al darrere, sobre pedra, un relleu d'un grup de 6 sardanistes. A la part posterior de la paret de pedra hi ha un dibuix sobre ceràmica i s'hi pot llegir el nom d'algunes de les seves sardanes més conegudes, Per tu ploro, Arri Moreu o El toc d'oració. Com a compositor, Pep Ventura va escriure més de 300 sardanes. Com a músic, tocava el clarinet al Teatre de l'Òpera i també a les festes majors. Era compositor de valsos, xotis, polques i habaneres, tot i que aquesta part ha quedat oblidada perquè, per damunt de tot, en Pep Ventura és considerat el pare de la sardana moderna. Gairebé és l'hora de la ballada de sardanes. Van cap a la Rambla i ja senten com sonen les primeres notes de la cobla. Sembla ser que cada divendres durant l'estiu hi ha sardanes a la ciutat, gràcies a l'entitat anomenada Foment de la Sardana Pep Ventura. El pare i la mare xerren amb algunes de les persones que en formen part i descobreixen que ells van ser els que van treballar de valent durant molts anys perquè el monument que han visitat fa poca estona fos una realitat. El van inaugurar als anys 70. També descobreixen que en Pep Ventura està enterrat al cementiri de la ciutat figuerenca i que en diferents ocasions se li han fet homenatges interpretant sardanes davant de la seva tomba, al Panteó de Figuerencs Il·lustres. Precisament aquest any 2025 s'ha commemorat el 150è aniversari de la seva mort. I quina sorpresa quan, entre d'altres gegants i capgrossos figuerencs, ha arribat el gegant d'en Pep Ventura. El músic i compositor va ser tan important que fins i tot té el seu propi gegant. Els infants encara no s'ho acaben de creure.